edición en exclusiva en Europe de algo que va a cambiar. El devenir de los tiempos. Desde que el hombre es hombre, su gran anhelo ha sido... Però com pots dir davant meu que aquests colors t'emocionen? Perquè és la veritat, i tinc tot el dret. No, no hi tens cap dret. Per què no hi té cap dret? Perquè és mentida. Ha hagut com a activitat cultural principal i única a la tele, nos encanta la televisió. Verdad que les coses. Quina festa més avorrida. No ha anat ningú. Hi haurà una festa de vida. Què passa? Que estan de pràctiques en este aeropuerto. Ese avión cuesta 60 millones de dólares. Pásame con el piloto, el día no está.